Bona tarda, benvingudes i benvinguts. Gràcies a tots els que ens seguiu per streaming en aquest moment. També gràcies a les persones que heu vingut aquí i ens acompanyeu presencialment a l'antiga fàbrica DAM i també sobretot gràcies a la DAM per haver-nos obert les portes de casa seva per fer aquest acte. L'any passat aprofitàvem aquests dies reivindicatius per exposar quina és la realitat de les dones a la indústria agroalimentària. Era un estudi nou, no s'havia fet mai i posava l'accent en alguns aspectes a treballar, podríem dir. I seguint el fil de la reivindicació de l'any passat, avui us volem presentar la guia de bones pràctiques per a la igualtat de gènere a la indústria agroalimentària. Per conèixer més a fons aquest document, donarem pas a la senyora Pilar Marquès Gou, que és investigadora de la Universitat de Girona i una de les autores de la guia. Endavant. Moltes gràcies. Bona tarda a tots. A continuació us faré una mica de presentació d'aquesta guia que hem elaborat per tothom, per estar disponible. Les persones autores d'aquesta guia són la Cristina Sánchez, que parlarà després, jo mateixa, Pilar Marquès, en Samuel Lado i la doctora Andrea Vicfalvi. El fil d'aquesta presentació parlarà primer d'uns objectius, del context, parlarà especialment del Pla d'Igualtat, després parlarem de les bones pràctiques i farem una mica de reflexió final. En primer de tot ens podem preguntar per què una guia per al sector agroalimentari? I aquí tenim un seguit d'arguments. Primer, perquè existeix la desigualtat entre dones i homes. Amb dades de la Comissió Europea el 2020 hi ha una taxa d'ocupació inferior en les dones de l'11,6%, una bretxa salarial del 15,7%, una bretxa de pensions del 30%. I en l'estudi realitzat l'any passat i presentat l'any passat, el 2021, i realitzat el 2020, de la indústria alimentària catalana, es va trobar que hi havia més precarietat laboral per les dones, que hi faltava paritat a la indústria alimentària i també hi havia una bretxa salarial general del 23%. Aquesta desigualtat impacta negativament en el benestar de les persones, no només de les dones, però sobretot les dones, en la competitivitat de l'empresa, en la riquesa. Es calcula, segons un estudi del Banc Mundial, que hi ha un 15% del PIB a nivell mundial està afectat per aquesta falta d'igualtat. I en un estudi de la Cambra de Comerç de Barcelona el 2008 s'estima que la desigualtat afecta en un 6,2% en el PIB català i per tant afecta en el benestar de la societat. En tercer lloc, perquè cal i és possible actuar buscant un impacte positiu per reduir aquesta desigualtat i per tant augmentar la riquesa i el benestar. S'estima també amb un estudi de McKinsey que el creixement de l'economia mundial seria fins a un 26% superior al 2025 sense la desigualtat. I perquè, en el fons, crear una guia és una manera de donar una eina que pugui servir d'ajuda, que serveixi de suport, un document útil de referència per a les empreses, no només per a empreses grans o mitjanes, sinó també per a empreses petites, per avançar en la igualtat. Quin és aquest context en el qual es crea aquesta guia? A nivell social, com acabem de dir, continua prevalent una definició patriarcal de gènere que manté una situació de discriminació de les dones i de privilegi en els homes. Aquesta situació no només es produeix a nivell social, sinó que després, per suposat, es reprodueix en l'accés a la feina i es reprodueix dins les empreses. L'àmbit laboral és, doncs, un context on cal proactivitat, on cal fer coses per arribar a la igualtat. Si només fem pràctiques neutres respecte al gènere, de no desafavorir més les dones, la realitat continuarà sent desigual, continuarà mantenint aquestes desigualtats. I quines són aquestes desigualtats? Aquesta segregació horitzontal, que les dones no puguin estar a totes les tipologies de feines, la segregació vertical, que homes i dones no estiguin igualment repartits al llarg de la jerarquia de l'empresa o en les posicions de responsabilitat, el terra enganxós que costi més a les dones de poder promocionar-se, de sortir d'on són, el sostre de vidre, que existeixin límits a la seva promoció, la diferència salarial, l'abandonament de la carrera professional i la pèrdua de valor quan els llocs es van feminitzant. Com actuar per la igualtat? El context una mica més sectorial, el context de la indústria agroalimentària catalana, en l'estudi realitzat per Sánchez i altres el 2020, presentat l'any passat, 2021, es troba que la indústria alimentària catalana mostra uns indicadors lleugerament millors que la mitjana de l'economia catalana. Però tot i això continua havent-hi col·lectius de dones en els que aquesta millora no es produeix.
El grau de feminització de la indústria és del 40%, per tant està a una certa distància de la paritat. Només el 37% de les dones tenen jornada completa. La majoria de contractes de temps parcial o discontinus són de dones. Pel que fa al repartiment de la quota de poder, la direcció executiva de dones només està ocupada en un 21,2% per dones i la presidència del Consell d'Administració està ocupat només en un 12,3% dels casos per dones. La bretxa salarial és entorn d'un 23% i aquesta bretxa no es redueix amb l'antiguitat o amb la responsabilitat, sinó que augmenta per trams d'antiguitat i de responsabilitat i fins i tot també amb l'edat. En l'estudi que es va realitzar el 2020 també es va mesurar l'opinió qualitativa de persones directives i propietàries d'empreses i en aquest estudi es va detectar que les pràctiques per la igualtat eren molt més freqüents, que hi havia unes prioritats cap a la igualtat, però tot i així les xifres encara continuaven marcant aquesta desigualtat. Com actuar per la igualtat? Doncs, segons recomanacions de l'Institut Europeu per la Igualtat de Gènere, el 2016, caldria promoure l'accés de les dones als sectors on estan poc representades, promoure l'accés a la presa de decisions, promoure la corresponsabilitat de l'administració pública, empreses i de treball assistencial, promoure l'ús d'estudis, estadístiques sobre gènere, per conèixer la realitat i poder actuar en propietat, prevenir la violència masclista, promoure accions proactives per erradicar la violència masclista i eliminar els estereotips i els rols de gènere. Què cal fer, doncs, en aquest context de la guia? Doncs aplicar mesures que assegurin la igualtat a partir d'ara. Segon, aplicar mesures que redueixin la igualtat existent, consolidada. Tercer, consolidar aquestes mesures. Quart, assegurar que aquestes mesures tenen l'impacte desitjat i, si no, corregir-les. L'eina principal per la igualtat és, com tots segurament imaginem, és el Pla d'Igualtat. És l'eina principal. Un pla d'igualtat consta d'una sèrie d'objectius, polítiques, programes, com responsabilitats i recursos, d'un compromís en el fons i d'uns recursos darrere, per assolir els objectius d'igualtat que té una organització. Per elaborar un pla d'igualtat fa falta una iniciativa inicial, un lideratge, però fa falta també una diagnosi per conèixer quina és la realitat i sobre què cal actuar. Llavors cal dissenyar aquest pla adaptat als objectius que es vulguin assolir progressivament. Crear-lo, implantar-lo i avaluar si això funciona i, si no, corregir-ho. Aquesta elaboració de plans d'igualtat ha d'anar acompanyada de mesures transversals de comunicació de tot el procés que es fa per fer-lo participatiu, perquè tingui sentit, perquè sigui creïble i compromès. Ha d'anar acompanyat de formació per saber el que la gent està fent i per adonar-se de situacions que potser abans no identificava. I ha d'anar acompanyat de seguiment per assegurar que les coses es fan ben fetes i poder establir mecanismes de correcció. Dins d'aquest pla, en la fase de diagnosi, s'examinen elements com els que figuren aquí, d'aquesta informació del Ministeri d'Igualtat del 2021. A part de condicions generals de l'empresa, on s'han d'obtenir dades desagregades per nivell per sexe, cal examinar informació sobre com és l'estructura organitzativa, sobre especificitats del centre de treball, però sobretot necessitem moltes dades sobre la plantilla i la distribució per sexe de persones treballadores, i també necessitem conèixer informació sobre els processos de gestió del personal, selecció, contractació, formació, promoció, sobre les retribucions, la classificació professional, auditoria retributiva, els règims de treball, la jornada laboral, torns, etc. Permisos, excedències, mobilitat entre funcions, mobilitat geogràfica, situació de corresponsabilitat respecte a la vida personal, familiar i laboral, mesures que estigui aplicant l'empresa, etc. I sobretot també mirar quina és la situació de representació de les dones respecte als homes, si hi ha presència de dones i homes en el conjunt de l'empresa, en els diferents departaments, segregació horitzontal, segregació vertical en el llarg de la jerarquia de l'organització, en general la presència d'homes i dones a totes les diferents parts de l'empresa. I també analitzar les mesures de prevenció de l'assetjament per motius sexual o per assetjament sexual o per raó de sexe.
En aquesta guia, amb aquest context que us acabo d'explicar i seguint i tenint com a eina principal de tot plegat el Pla d'Igualtat, el que es va fer és recollir en 21 bones pràctiques la realitat que es va detectar d'empreses que estan aplicant mesures per la igualtat i intentar organitzar-les en diferents àrees que corresponen aproximadament a les àrees que acabem de comentar anteriorment. En concret, les agrupem finalment en reclutament i selecció, promoció, prevenció de l'assetjament, retribució, comunicació, corresponsabilitat, conciliació i gestió del temps, formació i cultura organitzativa. Aquestes pràctiques poden ser de diferents tipologies. Per exemple, un procés de selecció i contractació en perspectiva de gènere. Aquesta és una. Aquesta és una eina per aplicar pràctiques igualitàries actualment. Una altra bona pràctica és dir, anem a reduir la desigualtat que tenim fins ara, anem a fer discriminació positiva de les dones en la selecció, per exemple, i contractació en àmbits amb infrarrepresentació de les dones. D'altres bones pràctiques poden ser la creació d'espais laborals no sexistes. Per exemple, aquí recordem un cas d'una empresa que ens explicava que normalment en el seu procés de producció tenia homes i que per poder acollir bé a les dones es havien de realitzar canvis, es havien de fer obres i habilitar espais que fossin compatibles o que fossin diferenciats homes i dones o que fossin compatibles per tots dos. Respecte a la promoció, promoció professional interna en perspectiva de gènere o pràctica també de discriminació positiva de les dones en la promoció professional interna. Respecte a la prevenció, aplicar protocols adients de prevenció de l'assetjament sexual i per raó de sexe. Respecte a la retribució, sistema de classificació professional i valoració dels llocs de treball. I transparència i igualtat retributiva. En la comunicació, la utilització de llenguatge no sexista i inclusiu. La celebració del Dia de la Dona en perspectiva de gènere, per exemple, com un dia especial de pedagogia per tots, de presa de consciència i de reivindicació, no només per dones, sinó per dones i homes. En la comunicació també, tallers de comunicació, gestió de conflictes en perspectiva de gènere. En la corresponsabilitat hi ha un seguit de mesures. Cal dir que les mesures que vam detectar sobre corresponsabilitat i conciliació van ser bastant àmplies en les empreses, és a dir, que hi estan treballant de forma molt important. Permisos i excedències, treballs per objectius, per flexibilitat horària, teletreball en perspectiva de gènere, escoles bressol, casals d'infants. En la formació en matèria de gènere, d'igualtat i de corresponsabilitat. Incorporació de la perspectiva de gènere en d'altres formacions, en d'altres competències, tant tècniques com vulguem, que segurament es veuen afectades també per la importància del gènere i les possibles prenocions o discriminacions que hi pugui haver. I la formació també per la promoció professional i l'erradicació del sostre de vidre. Per últim, vam incloure unes mesures de cultura organitzativa que són més genèriques. En aquestes mesures hi posem el Pla d'Igualtat, que englobaria totes aquestes accions, però d'altres pràctiques com tenir una política d'empresa familiarment responsable, que va ser destacada per algunes empreses, o realitzar un codi d'ètic especial amb un accent especial en la perspectiva de gènere. Amb aquesta imatge us he presentat, per tant, les bones pràctiques que s'estructuren en aquesta guia. I per cadascuna d'aquestes bones pràctiques el que fem és analitzar, descriure primer en què consisteix aquesta pràctica, indicar quins són els objectius que es persegueixen amb aquesta pràctica, quina és la persona responsable d'això que considerem que hauria de ser responsable de l'execució d'aquesta bona pràctica, que aquesta bona pràctica funcioni, altres agents que han de donar suport a aquesta bona pràctica. Per exemple, en aquest cas, hem escollit la bona pràctica de la discriminació positiva de les dones en la promoció professional interna. Doncs la persona responsable identifiquem que ha de ser una persona que és responsable de la promoció, que segurament serà una persona vinculada al Departament de Persones, de Recursos Humans, però que ha de tenir suport d'altres persones del Departament, de la Direcció General, de possibles agents externs que actuen en l'avaluació i de la representació dels treballadors. Les persones destinatàries són les dones treballadores i aquí indiquem també d'alguna manera les actuacions principals. Vam identificar també que era molt important que aquestes pràctiques fossin comunicades i dialogades, que fossin conegudes per poder ser utilitzades i reivindicades també per les dones i aplicades per tots.
Identificat d'alguna manera algunes recomanacions sobre el calendari, sobre els mitjans i costos que s'havien d'utilitzar per tirar-les endavant, i vam incidir també de forma molt important en quins eren els indicadors per poder mesurar si la pràctica anava endavant. En aquest cas, d'indicadors de procés, per exemple, necessitaríem saber el nombre i el percentatge de promocions per sexe. Respecte al sostre de vidre, necessitaríem saber el percentatge de promocions per nivells de responsabilitat i veure si això està millorant respecte a la situació inicial. I respecte a la situació final, doncs mirar quina és la foto final de feminització, dones respecte a la plantilla per nivells de responsabilitat, perquè estem parlant de la promoció professional interna per trencar el sostre de vidre i per sortir d'aquest terra enganxifós. D'alguna manera, a tall una mica de reflexió o de comentari final, les palanques que ens poden ajudar en aquest canvi, que creiem que poden ajudar en aquest canvi, és una formació en la perspectiva de gènere a les persones dirigents de les organitzacions empresarials del sector, a banda també de les treballadores i treballadors, per identificar com i per què es produeixen els prejudicis, prenocions o altres escletxes que permeten que la discriminació de les dones es segueixi produint. Cal que les empreses siguin actives, siguin proactives en fer això. No s'esperin a que se les obliguin, sinó que intentin aplicar el que els demana la llei i, si pot ser, una mica més. I trencar aquests estereotips amb accions concretes, com, per exemple, ocupar les dones en feines considerades tradicionalment d'homes, fer militància. I homes, al revés, en feines més de dones. Fa unes hores encara parlàvem de contractar homes en departaments molt feminitzats, també. És primordial també no només equiparar els sous a les feines iguals, sinó també revisar les categories laborals que no estiguin amagant discriminacions. Elaborar aquests plans d'igualtat són una eina fonamental per a les empreses, elaborar-los, anar-los evolucionant, anar-los fent cada vegada més madurs, més efectius, i d'aquesta manera donar forma a aquest compromís, des de la perspectiva no només de la igualtat de gènere, sinó en general de la responsabilitat social de les empreses i buscant la consecució dels objectius de desenvolupament sostenible, sobretot en les accions d'igualtat, però no només en les accions d'igualtat, perquè a través de la igualtat de gènere s'aconsegueix un treball més digne per tots, un creixement econòmic superior, i això ajuda a tenir una indústria i una societat més pròspera i amb més qualitat de vida. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pilar. De la guia, d'aquesta guia que ens ha presentat Pilar Marquès de com es pot aplicar, hi ha altres reflexions. Ara em sentiu millor? Hi ha altres reflexions que ens ajudin a entendre quina és la situació i com es pot reconduir. En parlarem ara en aquesta taula rodona que us presentem. Demanem que pugin a l'escenari la Cristina Sánchez Miret, la senyora Carme Ravell Mates, la senyora Maria Teixidor i Jofresa, que encara no la tenim, però que ens acompanyarà d'aquí una estoneta, i també la senyora Esther Espigares Martínez. Amb elles tres, de moment, el que volem és analitzar una mica quina és la situació, i començarem per la senyora Cristina Sánchez Miret. Ella és investigadora de la Universitat de Girona i coautora d'aquest document que ens ha presentat Pilar Marquès. Jo no sé si he de dir quina feinada que heu fet o quina feinada que tenim a partir d'ara, no? Amb aquest treball que ens acabeu de presentar. Cristina, aquesta guia neix per intentar subsanar algunes de les mancances que veu detectar amb l'estudi que vam presentar fa un any, no? Sí, sobretot perquè... Bona tarda, bona tarda a tothom, que ja anava a engegar jo directe, de les ganes que tinc d'explicar. Sí que hem fet molta feina i certament hem de posar èmfasi en la feina que queda per fer. I no perquè no tingui valor la feina ja feta, sinó perquè necessitem arribar com a país a la igualtat entre homes i dones per un benefici no només personal de les dones, sinó de tota la comunitat, de tota la societat i de les mateixes empreses. Heu vist que la Pilar el primer que ha assenyalat és el que diuen els informes d'economistes a nivell mundial de la pèrdua que suposa el talent, la manca de poder reconèixer en l'empresa les capacitats i el talent femení, i això va directament
directament en contra del compte de resultats de les mateixes empreses. Per tant, estem parlant de justícia social, però estem parlant també de diners, estem parlant de benestar en un sentit material i no material. Per això és tan important el que tenim sobre la taula. Dit això, hi ha molta feina feta, certament tu pots posar èmfasi en tot el que falta per fer, que és moltíssim encara, però si mirem una mica enrere hi ha feina feta. El que vam detectar nosaltres en el primer estudi, a banda de fer una radiografia de quin és el marc, de quines són les xifres que evoquen la realitat de la indústria en aquest sector, era el fet de que necessitem prendre consciència de la importància que té el gènere i que això vol més que de la militància. És a dir, nosaltres ens vam trobar en els grups de discussió del primer anàlisi que hi havia força empresaris i empresàries, sobretot caps de recursos humans, que tenien molt clar que volien la igualtat i que pensaven que ja estaven fent molta cosa per la igualtat, i certament la feien, però si hem après alguna cosa en polítiques de dones, en polítiques que volem que transformin i arribin realment a la igualtat, és que hem d'incorporar la perspectiva de gènere. Incorporar la perspectiva de gènere vol dir donar un pas més, és a dir, hem de saber quins són els elements que hem de posar sobre la taula i quins són els aspectes que s'han de tocar perquè realment es produeixi la transformació. Per això la Pilar deia en la presentació que fem coses neutres, que en democràcia sembla que les coses han de ser neutres, és a dir, que no posen en principi a nivell de norma escrita una trava a les persones, no vol dir que això asseguri que realment les oportunitats siguin les mateixes per tothom. És aquí on estem. És aquí per això que aquesta guia ha intentat fer un pas més complementant l'altre estudi, veient quin tipus de pràctiques es fan fins a on arriben, però sobretot tenint clar, nosaltres ja tenim l'eina dels plans. Els plans d'igualtat de les empreses és una eina que està a l'abast de tothom i que hauria de ser obligatòria. Bueno, no és obligatòria per totes les empreses, ja ho sabem, però com a responsabilitat social corporativa tothom l'hauria d'incorporar independentment de que la llei obligui a no fer-ho. Però clar, això no pot ser només un marc. No pot ser només, mira, ja complim la llei. Hi ha d'haver-hi la intencionalitat de debò i, per tant, l'avaluació del que fem d'acabar en el sentit de la transformació que estem desitjant. Perquè és que moltes vegades els mateixos empresaris i empresàries, i ja no dic treballadors i treballadores, bueno, en tot cas treballadores, les desitgen aquestes, però no s'arriba a aconseguir-les. I és perquè el gènere està interferint amb estereotips, amb prejudicis i prenocions en la nostra pràctica diària. I això fa que no siguem efectius. No ens podem permetre no ser efectius, en cap camp en principi, però en aquest menys, en el del gènere menys. Cristina, moltes gràcies. També hem convidat, precisament ara que parlava de les empreses, a la senyora Carme Rabell Mates. Ella és la cap de l'àrea de persones d'Embotit La Selva i com a representant en aquest cas d'una empresa en concret, a nosaltres el que ens agradaria saber és si consideren que aquesta guia que presentem avui és interessant, si és una eina útil per la gent que esteu treballant dia a dia en aquesta matèria. Sí, hola, bona tarda a tothom. Precisament jo, quan vaig llegir aquesta guia, em va recordar fa 15 anys, quan jo vaig començar a fer la primera diagnosi, la meva primera diagnosi de l'empresa, on vaig poder començar a treballar-hi sobre això. Precisament és una guia que és molt útil perquè veus totes les fitxes, depèn del moment que et trobis, va molt bé perquè pots començar a fer coses. En el cas nostre, que ja portem treballant molts temes, doncs a mi m'ha donat moltes idees a poder millorar i moltes idees noves. Sí que hi ha moltes dades estadístiques que n'hi ha un parell que no m'ha agradat ben gens i les vull llegir perquè me les he apuntat i com la Cristina ha dit, falta molta conscienciació. Llegeixo, el 44% dels europeus pensa que l'objectiu d'una dona és quedar-se a casa i cuidar de la llar i dels fills. I el 43% que els homes han de sortir a guanyar diners. A partir d'aquí tenim molta feina a fer. Hi ha molta feina. Tot allò que ha dit la Comunitat Europea no lliga amb això. Vull dir, esclar, moltes ara m'he quedat en blanc, moltes estadístiques, però esclar, això d'aquí... La mentalitat segueix sent la que és, oi, Carme? Exactament, que hi ha molta feina a fer. A partir d'aquí...
Un altre dels aspectes que volíem exposar en aquesta taula rodona i en aquesta presentació era l'aspecte de les treballadores. Per això ens acompanya la senyora Esther Espigares Martínez, que és vicesecretària general i responsable de polítiques d'igualtat d'UGT FICA Catalunya. Bona tarda. Bona tarda. Perquè em sembla que no he saludat a ningú, ara ja us ho dic, però vaja, ara sí ja aprofito i d'una tacada ja dic bona tarda a tothom. Exacte. Doncs, Esther, expliqui'ns una mica des del seu punt de vista com a representant de les treballadores i els treballadors, fins a quin punt creuen que aquesta guia pot ser útil? A veure, m'ha agradat molt el punt de vista optimista, per dir-ho d'alguna manera, de les companyes, però jo primer volia ficar una mica la realitat en la que ens trobem ara mateix, a nivell de plans d'igualtat, com està anat realment aquesta obligació legal i en quin punt estem ara mateix, perquè jo crec que tothom sabem que el dia 7 va acabar el període transitori que obligava les empreses a partir de 50 persones treballadores a tenir aquest pla d'igualtat. I la realitat és que amb les dades que nosaltres tenim, perquè realment hi ha molta dificultat per accedir als registres, hi ha hagut una avalanxa d'empreses que han volgut registrar a l'últim moment el pla i amb les dades que nosaltres portem potser no arriba al 14% de les empreses que tenien obligació o almenys començar a fer el pla que el tenen. Aquesta és la realitat que ens trobem i estic parlant d'empreses amb obligació a partir de 50. Aquesta guia és fonamental, jo crec, més per les empreses potser que no tenen aquesta obligació o de cara a la negociació col·lectiva integrar-les als convenis col·lectius. És una eina fonamental de cara a que aquestes empreses que potser no tenen representació tinguin una guia. Però la realitat, ja et dic, és una altra. Realment ara, si és un 14, jo crec que estic sent molt generosa de les empreses que realment s'han ficat a fer el pla d'igualtat. Això què suposa? Que per moltes guies que tinguem, les empreses no veuen aquesta necessitat de tenir el pla, a no ser que la llei obligui, i encara obligant estem en aquest punt. Queda molt per fer, és veritat, falta molta conscienciació, falta que les empreses entenguin realment quin és aquest valor afegit de tenir un pla d'igualtat, però falta molt. Aquesta guia és molt important, però jo crec que és més important la labor a nivell tant d'institucions com de sindicats, de poder fer aquest seguiment, de fer aquesta negociació, perquè el pla d'igualtat, sempre ho diem nosaltres, quan fem jornades amb els delegats i delegades, és el punt d'inici. Jo puc tenir un pla d'igualtat meravellós, però si no fem el seguiment posterior no servirà per res. Aquestes accions que nosaltres hem ficat, quan veia la guia, dic, hòstia, m'agraden molt les accions que s'estan ficant, però si després no hi ha un seguiment d'aquestes accions, no aconseguirem res. Aquest era un dels aspectes que també feia incidència a la Pilar i la Cristina crec que també ja ha fet incidència de comprovar si realment totes aquelles coses que diu la guia es van complint. Ara sí, ens acompanya la senyora Maria Teixidor i Jofresa, ella és presidenta de la Comissió Dona i Empresa de PIMEC. Bona tarda. Bona tarda i perdó a tothom perquè la setmana del Dia de la Dona té això que anem encadenant un acte darrere de l'altre i és... Benvinguda i gràcies per acompanyar-nos. Des de PIMEC, que segurament tenen una visió més global de quina és la situació a les diferents empreses, creu que pot ajudar a acabar amb la desigualtat a la indústria agroalimentària? És a dir, en aquest sector que ja des de l'estudi de l'any passat sabíem que anava una mica més avançat que la resta, una miqueta, tot i que encara anem molt endarrerits. Des de PIMEC com ho veuen, això? El pla d'igualtat? La guia. A veure, jo crec que les guies són útils i reprenc això que estaves dient. O sigui, el que no podem mesurar i el que no podem veure és impossible d'enfocar, d'atacar i de posar-hi remei. De manera que qualsevol indicador que ens vagi indicant cap on hem de tirar és bo. Per tant, jo crec que són coses a celebrar. Et sentia mentre arribava, no he sentit a les altres i em disculpo, però sí que és veritat que
que jo crec que hem d'afrontar ara una etapa de credibilitat d'aquestes accions que estem fent. O sigui, estem fent moltes accions, però també estem en aquesta cosa més de postureo, d'escolta, anem a omplir papers, anem a fer, registrar plans i tal, però després no ho portem a la pràctica. Llavors ens preocupa el fet de que no hi hagi indicadors suficients per marcar una mica aquesta línia. I aquí jo crec que hem de ser tots ambiciosos. Jo crec que les autores de la guia ho són bastant d'ambicioses en aquest sentit. A mi m'agradaria, Cristina, la guia proposa una sèrie de bones pràctiques, la Pilar ens ho comentava. Posa'ns algun exemple perquè puguem entendre del que proposen en aquestes 20 i pico, 21 bones pràctiques. Algun exemple de com se podria aplicar aquesta guia a una empresa? Mireu, quan es diu que és una guia, precisament perquè no es tracta de copiar, t'ha d'inspirar. I no vol dir que alguna cosa no puguis copiar. Però malament rai si només calquem les coses i no ho fem a partir d'entendre quina és la nostra realitat concreta. Per això dèiem, és bàsic tenir clar quin objectiu, prendre la iniciativa i l'objectiu, però el segon és conèixer amb què treballes, és a dir, què tens a casa teva. Això és fonamental, però això és així per aquesta guia i per qualsevol política pública. És a dir, jo per saber què vull transformar, primer he de saber què tinc. Per tant, totes les empreses han de fer una anàlisi en perspectiva de gènere, on tenen els homes, on tenen les dones, quines són les situacions, quants anys tarda de mitjana cadascú en poder pujar o no. No es tracta de parlar de sostre de vidre i de segregació horitzontal o vertical en el buit, això ho fem a la universitat. Bueno, a la universitat hi ha tot arreu, si voleu, però això ens serveix per entendre la realitat, però després nosaltres hem de saber quina és la nostra i hem de saber que a la nostra empresa resulta que han entrat 2 treballadors a la mateixa hora o amb un mes de diferència i te n'adones que ell, perquè és un home, o és igual, no li posem sexe, resulta que un arriba al cap de 3 anys a no sé on, ja pujant no sé quants escalafons i els altres sistemàticament no. Llavors vas a mirar, quina casualitat, uns són homes i els altres són dones. Doncs no hi ha casualitat, hi ha causalitat. I això és el primer que hem d'acceptar. I aquí trobem la primera resistència. Nosaltres mateixos, moltes vegades, amb la millor de les intencions, tenim molta resistència, perquè ara la majoria de gent diu jo no soc sexista, jo no soc masclista. Doncs em sap greu, doncs sí, jo soc masclista, a la que no vigilo. Jo intento vigilar molt, m'ho sembla, però tots ho som, perquè si no seríem extraterrestres. I si apareix un extraterrestre, jo diria que també seria sexista. Li hauria de preguntar primer, d'acord? Però, enteneu, llavors necessitem prendre aquesta consciència de que anem amb l'automàtic, que no fem les coses majoritàriament amb mala intenció. No vaig de bonisme, no m'entengueu malament. Escolteu, el que és masclista de proactivista, aquest ja s'identifica i diu, aquesta empresa les dones no mai arribaran enlloc. Això ho diuen també a la universitat, les dones no saben dibuixar, jo què sé. Vull dir, tenim el món que tenim, no penseu que l'empresa és diferent del món que tenim el món que tenim. A mi em preocupa la bona gent. Quina és la bona gent? Aquella gent que diu, no, jo estic per la igualtat, jo tinc una filla, jo mai seria sexista, jo mai discriminaria. Doncs ho fas i no ho saps. Aquest és el drama d'aquest país i d'Islàndia, i de Noruega i de Suècia. No us penseu, amb alguns indicadors estan millor, però de base és exactament el mateix. No hi he anat, que fa molt fred, però vull dir que ja conec també, ja hi tinc la literatura al dia, diríem. M'enteneu? Què són aquestes pràctiques? De vegades són pràctiques tan senzilles com trencar amb la tradició. N'heu vist que n'hi ha unes quantes, que és trencar. Nosaltres seguim pensant, per exemple, que els homes són més forts que les dones. Això és mentida. Ara podria dir, és que ara ja són tots nyicris, podria dir això. No es tracta d'això, això és sexista, m'enteneu? No va d'això la cosa. Va de que senzillament de quin tipus de força parlem i a més com és la mecanització actual de les empreses, carai. Però de vegades seguim pensant aquest no és un lloc adequat per una dona o a l'inrevés, escolteu-me, el sexisme ens classifica uns i uns altres amb unes capacitats predeterminades sense tenir en compte les que tenim de debò. I llavors diu, no, aquí no pot, això sempre ho han fet dones aquí. I llavors tenim problemes com, però és que les instal·lacions no són les adequades. D'acord? Després hi ha moltes maneres de mostrar resistències en això. Què ens importa? Què importa a les empreses? A les empreses importa la productivitat, que jo sàpiga.
potser també el benestar dels treballadors i les treballadores. No m'estic posant ara amb res d'això, però això implica que moltes vegades el mateix masclisme no ens deixa veure que nosaltres mateixos no estem traient tot el suc o no som capaços de tenir en compte totes les capacitats de treballadors i treballadores que tenim. No ho sé. Algunes empreses canviant l'horari, compactant horari. Això té un guany impressionant. I no ho dic ara que ha pujat la factura de la llum, que ara encara més. Ho dic abans de que pugés la factura de la llum. I això, de vegades, serveixen aquestes guies perquè si nosaltres també haguéssim pogut fer un altre pas i explicar qui ha fet què en cada cas, perquè això del coneixement va molt bé, però per exemple, si tu en un polígon, que normalment les empreses acostumen a estar no gaire lluny una de les altres, o te n'enteres, com és que ara plegueu vosaltres a les 5? O com és que plegueu a les 7 si abans plegàvem a les 8 o a les 9? Escolta, i us va bé? Sí, ens va més bé fins i tot. O no, estem fent la provatura, però clar, si tu tens una guia i saps que algú ja ha fet la provatura i segueix fent això perquè realment anar bé, ja no cal que tu arrisquis. En aquest sentit no cal que... I potser tu no pots adaptar al mateix horari, perquè potser tu, mira, resulta que importes o exportes amb l'altra punta del món, però clar, ho pot fer quasi bé tota la teva plantilla i potser una petita part de la plantilla no, i a més ho pot fer amb teletreball des de casa. És a dir, hi ha moltes maneres, però tu has d'estar ben situat. Què vol dir ben situat? Has d'estar en perspectiva de gènere. I en perspectiva de gènere vol dir tenir respecte per la vida per començar. Llavors això et fa tenir respecte per l'horari i respecte pel treballador o treballadora. Tot i que l'Organització Internacional del Treball parla de treball digne, jo amb aquest concepte estic així com una mica... Jo m'agrada més la definició, siguem respectuosos en aquest sentit amb el gènere. Perquè si tu ets respectuós amb el gènere, ets respectuós amb la vida. I en la nostra feina no ens ha d'impedir viure, oi que això ja sona estrany? Si la feina ens mata, malament res. Entre altres coses perquè no hi haurà ningú per treballar ni hi haurà ningú per comprar, m'enteneu? És a dir, qui beurà cervesa si ens ha matat la feina? Doncs això és una perspectiva que evidentment ho estic exagerant, només faltaria, però que hem de posar en la nostra mentalitat de treball i d'existència. Parlava, Cristina, de resistències, que és un concepte que crec que és molt interessant, perquè n'hi ha moltes de resistències i deia que fins i tot moltes són involuntàries a priori. Carme, vostè, des de l'empresa, quines resistències s'ha trobat vostè des del seu departament per poder aplicar segons quin tipus de polítiques? A veure, nosaltres, reptes, que parlàvem de reptes, nosaltres un repte que tenim és que no trobem dones, per exemple, en la reparació i instal·lació de maquinària. Si es pot treure un moment la mascareta a l'estona aquesta, potser millor, perquè així la sentirem millor, oi? Jo tampoc. No, el que comentava, que nosaltres un repte que tenim i que no trobem és dones en la instal·lació i reparació de maquinària industrial. Busques treballadors, personal en els instituts i què trobes? T'ofereixen nois. No trobem noies, és un repte que hi estem treballant cada dia. Una altra cosa que sí que ens porta molta feina i el departament de PRL també va boig és posar més tecnologia per reduir el pes de les tasques a fer. Això que ha dit la Cristina, que pensem aquella feina la pot fer no perquè l'ha de fer un home, això ens passa, ho sento, però ens passa més les generacions més antigues que no pas les noves generacions, que ja pensen diferent, però és que això ens hi trobem cada dia. I el que hem de fer, la nostra feina és aquella feina que és més feixuga, doncs no fer-la tan feixuga, fer-la més... Això és el repte que ens trobem. Això és per mi els dos principals reptes ara que tenim, jo parlo des del meu, des de la nostra empresa. Un altre repte que va molt més lent és, per exemple, l'equip directiu. Hi ha d'haver paritat. Aquí sí que la cosa va molt més lenta perquè si no tens rotació, fins que no hi hagi una vacant no pots tenir paritat. La bretxa salarial amb l'equip directiu, el mateix. Si no tens la vacant o les rotacions tampoc pots anar-ho. En aquest cas, en la Selva. No sé, no en tinc cap més ara, que nosaltres ara que em vingui al cap. Vostè ens parlava del seu cas en concret des de Pimec, per exemple, que estan en contacte amb empreses diferents i
funcionament diferents i de sectors diferents. Això, quins són aquestes resistències que dèiem? Jo crec que la resistència fonamental és cultural, jo crec que ja s'ha comentat, i canviar un context que no està pensat per nosaltres és molt difícil, és una tasca que porta molts anys. I des de Pimec el que estem veient, i molt des del sector industrial sobretot, coincideix amb aquestes resistències que parlem, i el que estem veient és que potser hem d'explicar les coses d'una altra manera. Nosaltres sabeu que estem treballant molt en que puguem tenir una formació professional adequada al món de l'empresa. Estem trobant-nos en molts sectors on hi ha mancança de professionals i no trobem els perfils necessaris per omplir-los. I encara tenim aquesta mentalitat de segle XIX de que la indústria és bruta i la indústria és de força. I jo crec que la mecanització ha començat en bona part de la indústria. La indústria ja és neta, i parlant-ho amb diversos representants del sector, clar, la tasca és traslladar això a les generacions que s'estan formant. Hi ha tasques d'aquest sector que són tant com apretar botons. Apretar botons no requereix cap força física especial. Per tant, necessitem aquesta formació que vagi orientada a aquests llocs de treball, i jo crec que necessitem explicar la nova realitat, com el concepte d'indústria ha canviat i com el concepte d'indústria anirà canviant, i donar aquesta visió. Jo crec que està constatadíssim que el canvi en el nom, en les paraules són molt importants, però carreres com les d'informàtica, quan van passar a dir-se enginyeria informàtica, van provocar un descens tremendo en les vocacions de noies que s'hi apuntaven. Ens parlem de les vocacions STEM, i d'aquest sector busca molt la persona tècnica, que no ha de ser carrera, pot ser una formació professional, però probablement hem de donar-li un nom que sigui inclusiu i que no ens remeti una altra vegada a aquestes idees preconcebudes que tenim per permetre i fer-les sexis. Jo sempre parlo de hem de fer aquests sectors sexis, perquè al final un cop hi entres hi ha moltes coses a fer. Vull dir, no necessàriament en les empreses del sector industrial has de ser només tècnica, vull dir, hi ha molts càrrecs que es poden omplir des d'altres sectors. Jo crec que el fet uns recursos humans, un màrqueting, vull dir que tens tot un escalat de posicions que pots anar omplint cada vegada amb més dones per realment estar explicant una història diferent. Jo crec que aquí hi ha molta feina a fer. Esther, des dels treballadors, quin és el paper que han de jugar en aquest procés? Al final la realitat de l'empresa és la realitat social, sí, és el mateix. No és tant el paper potser dels treballadors i treballadores, sinó el paper, en aquest cas, dels sindicats. Jo sí que puc dir que nosaltres el que estem treballant molt abans de que sortís la nova, la reforma del 2019, que ja portem una llei del 2007, o sigui, estem parlant d'una llei d'igualtat ja fa temps, que ara sembla que ha aparegut ara de sobte això del tema dels plans d'igualtat, però ja fa molts anys. Nosaltres hem fet un treball molt important amb els nostres representants dels treballadors i treballadores de conscienciació primer. Portem potser 2 o 3 anys fent una labor el tema que parlàvem, de primer conscienciar que potser som masclistes sense saber-ho, perquè la societat ens ha fet així. Hi ha moltes coses que ens escapen, que potser fiques exemples i dius, hòstia, a lo mejor sí que soy machista, però l'important al final és, un moment, donar-te en compte i després a partir d'aquí començar a fer el canvi. Llavors, jo crec que hem fet una labor molt important en aquest sentit, primer, i després traslladar-ho després a l'empresa. Fer a partir de les accions sindicals, dels comitès d'empresa, fer assemblees amb els treballadors i treballadores, amb els seus afiliats i afiliades, també traslladant tota aquesta informació. Això per una part. I després també la labor que fem a l'hora d'implementar accions, com parlaven les companyes, hem de ser una mica més imaginatius, perquè sempre ens trobem la mateixa resposta en moltes empreses, és que no tenim dones que vinguin amb aquesta oferta de treball. Analitzem l'oferta de treball primer. Pot ser que culturalment, fins a fa 5 anys, les dones no volien accedir a aquest tipus de feina. Potser haurem de mirar també si tu en l'oferta de treball estàs demanant
experiència de 10 anys que no fa falta, doncs rebaixem aquesta experiència i potser et vindran més dones. O també el que comentaven, no? Anem a les escoles d'oficis a buscar les dones. No ens quedem només amb la foto de la diagnosi, o sigui, tenim clar tothom el que tenim, però la importància del Pla d'Igualtat i de les accions és canviar aquesta realitat. I per això ja et dic, moltes vegades és ser més imaginatiu i dir, vale, és veritat, això és veritat el que diu l'empresa, tenen moltes dificultats, donem-li una volta. I tot això acompanya, com et dic, de moltes jornades de sensibilització, amb les plantilles, amb la representació legal dels treballadors i treballadores. O sigui, ha de ser un treball molt conjunt amb les empreses, si no, no canviarem la societat, perquè al final tot això el que es tracta és de canviar una mentalitat social que està patriarcat el tenim per tot arreu. I llavors anem amb aquesta línia. Jo tinc una pregunta per les quatre, m'és igual, cada una des del seu punt de vista. Jo no sé si el gran repte que tenim, ara que parlaven de canvi de mentalitat, és entendre que posar en pràctica una guia com aquesta a les empreses i arreu és beneficiós per les dones, per descomptat, però és beneficiós per tothom. I que això, a més, i això surt en aquesta guia també, que al final, i ens ho comentava la Pilar, que això al final suposa fins i tot un benefici econòmic per l'empresa. És a dir, que ja més enllà de tot, jo no sé si aquest és el repte més important a l'hora d'aplicar aquestes polítiques d'igualtat a les empreses de la indústria agroalimentària. El repte més important és creure que realment aquesta transformació t'oferirà tots aquests guanys. O sigui, la primera barrera que hem de trencar és aquesta, de que realment estem en una cosa, per això he fet tant èmfasi al començament, que no és només una qüestió de justícia social, que jo la vull, aquesta justícia social, perquè jo sóc dona, és que a més té unes implicacions de ceguesa que van en contra del benestar de tots i totes. Per això he posat els indicadors del producte interior brut. Per això hem parlat en termes també només econòmics, perquè es vegi que realment el nostre món no pot seguir, o el fet de que segueixi amb aquesta lògica de tradició patriarcal, ens fa molt menys eficients, molt menys eficaços, perdem riquesa i evidentment hi ha un problema de distribució de la riquesa, que és el temes com la bretxa o el sostre de vidre o la segregació vertical. Però jo volia afegir una cosa, i és que al fil del que vosaltres dèieu, i crec que estareu d'acord amb mi, no estem dient pas que ara es pugui apretar un botó a l'empresa, les dones ja hi poden treballar, molt de compte amb això, El tèxtil català i qualsevol tèxtil de la història de la industrialització, les dones agafaven peces de roba tan grosses i tan pesades com els homes a les fàbriques, però això no ho hem tret a les fotos. Això no ho posem a la foto, no ho posem ni tan sols a la història obrera de la nostra societat. Bueno, aquest és un altre tema, però m'enteneu? És a dir, no és només una qüestió de que ara se'ns està posant bé, perquè no, les dones i els homes tenim capacitats diferents independentment del nostre sexe. Això és el que és més important. Hi ha homes que són forts i homes que no ho són. I hi ha dones que són fortes i dones que no. I hi ha homes que volen treballar d'una certa cosa i homes que no. I a sobre hi tenim la socialització diferencial, que com deies molt bé, nosaltres, això, l'empresa, no és una illa en el desert. L'empresa és el resultat, i alhora es fa en simbiosi, amb com és la nostra societat. I la nostra societat no hem trencat el principi de socialització diferencial. Aquella que ens diu homes i dones som diferents i a més s'espera de nosaltres coses diferents. Això no és l'excusa, això no pot ser l'excusa. I l'empresa alhora ha de ser una palanca de canvi en aquest sentit. Però ha d'anar acompanyada també, ha de fer de revulsiu, però alhora també necessita que hi hagi una sintonia diferent en la societat, que és el que dèiem, les vocacions, com diríem, es modulen les vocacions de nois i noies. Però alhora també sabem ja que hi ha nois i noies a totes les carreres, en percentatge diferent. Per tant, vigilem com les anem a buscar, vigilem com fem els anuncis, vigilem què demanem i vigilem tot allò que es llegeix entre línies, que és molt pitjor que el que nosaltres declarem, sempre això, amb una oferta de treball o senzillament amb una entrevista de feina, que aquí no ens hi hem posat. I en les entrevistes de feina hi tenim, no per fer una guia, no. Quantes guies esteu disposats a que fem? O sigui, aquí necessitem, per què? Perquè és on s'aboca
tot aquest patriarcat, que és com, sabeu com el llibre de conduir, quan aprens a conduir, que ara ningú se'n recorda però el tens aquí, per això vas amb l'automàtic. Doncs tenim molts graons en els que modular tot això, però s'ha de començar. O sigui, aquesta guia ja hi ha qui ha començat, hi ha qui pot copiar, perquè moltes vegades és difícil fer aquest exercici d'imaginació, i es necessita aquest exercici d'imaginació, i llavors dius, ai mira, doncs si aquests han fet això, potser, i potser tu després se te n'acudeix un altre, que un altre pot d'això. I això acaba sent una goteta, va fent, saps, va fent la taca més grossa i entres en el mainstreaming, que és la idea de que com és que tu ja no tens pla? Com és que tu no tens un pla d'igualtat a la teva empresa? O sigui, quan es girarà la truita? O senzillament quan aquest ja no sigui necessari perquè les xifres ja ens diguin que no automàticament, mai serà automàticament, vull dir, però que ja hem arribat en un punt en què no trobarem, ja no es farà evident aquesta discriminació. Acaba sent molt subtil, recordeu sempre això, És a dir, el patriarcat té moltes maneres de reinventar-se amb cara moderna, que dic jo, saps? Cara moderna, però bueno, que l'únic que fa és reproduir, és a dir, se'ns ha tancat una porta, ara ho farem d'una manera diferent, però també ho farem. Hi ha moltes resistències, tu posaves sobre la taula la idea de resistència, tu també l'has posat, n'hi ha moltes, és que això no és una lluita en el buit, no, hi ha contrincant, que ningú se n'oblidi de que hi ha contrincant. Perquè això que acabes de comentar, que el patriarcat té moltes cares i sap com adaptar-se, una curiositat en aquesta línia, que en el moment que els permisos de maternitat, paternitat s'han equiparat, el tema de les entrevistes que parlaven, que es segueix fent i molt, el tema de preguntar si seràs mare, se m'ha ido... La mascareta. Ai, la mascareta. Millor. Això que parlem de si seràs mare, pregunta a les entrevistes, si et vols casar... Ja van. En el moment que són els homes que també han començat a demanar-se els permisos, ens hem trobat empreses que... I ara què fem? Tu no pots agafar el permís. Perquè clar, jo t'he contractat per ser home perquè jo ja donava per suposat que no agafaries el permís. I ho dic per això, perquè al final... Dissimularies. Clar, llavors, aquestes són les cares que comentava del patriarcat que va canviant. O sigui, saben adaptar-se. I tant. Què ha passat aquí? I tant. Mai de la vida en una entrevista preguntarà si vols tenir fills o no. Això ja no es pregunta. I tant que es pregunta. No es pregunta. I sí que es pregunta. Jo sé que vosaltres m'ho pregunteu perquè jo he treballat en el Pla d'Igualtat de la teva empresa. Però jo et dic que hi ha moltes més empreses que encara ho pregunten. I el problema és que no tenim... Les proves les tenim després, perquè d'entrada si et contracten no ho diràs. Si no et contracten i et diuen espera't una mica que potser et contracto més tard, tampoc ho diran, i quan ho diuen ja ha passat molt de temps, ja no tenim la prova per denunciar, però sí que es fa i es fa més del que pensem. Això serà una altra de les guies que farem, no? Home, en aquest sentit. Cal veure també, tenim dades, no és que digui que s'ha de fer, però estaria molt bé tenir la visió de treballadors i treballadores, perquè fixa't, tindríem d'una banda, la realitat és el resultat d'un calidoscopi, de les diferents mirades, i entre totes les mirades és quan més t'acostes al que realment és la situació. I llavors sempre estaria bé. Jo només volia afegir una cosa. Recordeu l'estudi que està penjat a l'obra, jo dic l'obra social, està penjat com si estigués penjat d'un arbre, vol dir que està a la web, del Palau Macaya, l'obra social de quan era la Caixa que ara és no sé què. Doncs allà van fer un estudi que és de la Pompeu Fabra, que van clonar currículums, de mentida, i van posar l'única diferència nom d'home, nom de dona. I els van enviar a ofertes reals, no del nostre sector, no del sector que estem analitzant, sinó del mercat laboral català. Els currículums amb nom de dona, 30% menys de trucades. L'única diferència, i es va fer tota la casuística amb fills, sense fills, de diferents edats. O sigui, és d'això del que parlem, veieu, d'aquestes resistències invisibles. D'això que moltes vegades no hi ha una persona, en principi, alguna n'hi ha encara, però n'hi ha una persona dient no penso contractar les dones. Ja, ho sé, però fixeu-vos que em preocupen més aquells que pensen que estan fent una feina neutra i resulta que els hi funciona l'automàtic patriarcal. Això sí que m'esgarrifa a mi. Per això dic, la bona gent que es pensa que ho fa bé, que a sobre es pensa que no és masclista, que no és sexista, i l'únic que fa és reproduir una i una altra vegada el patriarcat, i això vol dir discriminar directament les dones.
potser per canviar aquesta mentalitat estaria bé això dels números i de comprovar que efectivament en polítiques d'igualtat quan s'apliquen són beneficioses per tothom, no només per les dones. Jo no sé, Carme o Maria, si això ho han pogut comprovar, és a dir, que amb aplicacions de polítiques, no grans polítiques, sinó petites incorporacions de plans d'igualtat, és a dir, plans d'igualtat que ara sona com molt gros, en petites accions s'hi han comprovat que després les coses rutllen millor. Mira, nosaltres, no sé si és més rendible o no, perquè no ho hem constatat. No sé ni com hauria de valorar tenir aquesta dada, això no ho sé. Però sí que allà on tens paritat de gènere, les idees són molt més enriquidores i molt més, això sí, hi surts guanyant, indiscutiblement. A mi m'agradaria sumar una variable que crec que també hem de tenir present, i és que nosaltres som un país de petita i mitjana empresa, i jo crec que això, perquè parlem de plans d'igualtat, que em sembla molt bé, i parlem de grans estructures, però la gran estructura és l'excepció a casa nostra. Som un 99% de pimes, no? I en el que és el còmput global d'empreses, la major part són empreses amb 3 treballadors. Vull dir, estem en un país de molt petita empresa, no? Llavors jo crec que tot això està molt bé, però també ens hem de centrar en aquests entorns que són diferents, no? Que donin oportunitat a la dona. Nosaltres estem iniciant un estudi sobre l'aportació de la dona a l'economia en general, tots els sectors, perquè volem analitzar quin serà l'impacte dels fons Next Generation en la nostra economia, uns fons que venen amb clau de petita i mitjana empresa i en clau de dona. Però resulta que no tenim indicadors per valorar això, no? Tenim, per exemple, un PERTE, que és el que estem començant a analitzar, de l'automòbil, no? I el que estem fent és dir, quanta dona hi ha treballant en el sector de l'automòbil i quanta indústria penja com a proveïdora del sector de l'automòbil i en quina mesura hi ha dones en aquest sector. És a dir, això anirà, d'alguna manera contribuirà al desplegament de la feina femenina i després de la iniciativa empresarial de dones, perquè quan estem parlant d'una economia basada en la petita i mitjana empresa, on la dona autònoma a més ho té molt difícil per fer créixer el seu negoci, no per iniciar-lo, no? Moltes vegades inclús per un tema de subsistència, no? Però on la dona autònoma que vol crear empresa té molts més entrebancs que l'home, no? Aleshores, parlem d'un teixit productiu que també, no? Dèiem, hem d'anar a mirar sectors, hem d'anar a mirar... Sí, però hem d'anar a mirar que no tots són gran empresa aquí, és més aviat l'excepció. Probablement la gran empresa ja ho té molt ben muntat, això, perquè fa anys que treballa els seus plans d'igualtat, fa anys que té una consciència, no? I fa anys que està aplicant aquest tipus de mesures. Aleshores, jo deia allò de la indústria i allò del botó una mica perquè jo crec que el que ens falta és canviar el concepte de les coses, és a dir, com és la feina avui en dia. Soc una ferma convençuda que el llenguatge canviarà moltes realitats i soc una ferma convençuda que estem parlant de realitats que les veiem antigues. És igual que el món de la tecnologia, no? O sigui, el món de la tecnologia no necessita només tecnòlegs, necessita humanistes, necessita advocats, necessita economistes, necessita filòsofs. Vull dir que apropar-te a equips multidisciplinars amb la sensació de que avui en dia les feines i en tots els entorns poden ser molt més diverses ens inclourà més a les dones, no? Però hem de fer aquest esforç. Aquest esforç en clau també de teixit productiu i de com estem organitzats. Aleshores, aquest em sembla un element una mica per dir, vull dir, ara estem en els plans d'igualtat, sabem que ens està costant molt, sabem que tenim moltes dificultats, no inclús per constituir taules, que tenim moltes dificultats per registrar, que tenim... Vull dir, tot és com un, no? I que moltes empreses, per tant, estan allò de si no el tinc, no tinc els punts per la subvenció, el no sé què, l'ajuda, el tal. Un moment, es tracta de fer-ho real, es tracta d'anar amb una intenció, però es tracta també de ser conscients de què és la nostra ruralitat, quins problemes tenen les dones en aquests entorns, no? De la indústria agroalimentària, que està molt disgregada pel territori, quantes dones hi ha titulars d'explotació, però que no poden jugar un paper perquè hi ha l'home i el masclisme, diguem, en aquest entorn rural és més alt, no? Això, hem tingut diverses converses d'aquest tema i crec que és un punt que també... Fixa't que per això precisament, això que estàs posant sobre la taula és importantíssim. Nosaltres no hem fet una guia de com fer plans d'igualtat.
ho sé. Perquè el que hem fet és una guia de bones pràctiques insistint des del començament, des de la introducció, per aquelles empreses que tenen l'obligació i sobretot les que no. Correcte. Perquè si nosaltres haguéssim aportat... Home, també hagués estat molt bé, també hagués estat una cosa benvinguda, però hagués estat redundar, primer en aquesta petita part que tu dius, i a sobre en qui té més possibilitats o més capacitat per encarregar això, per fer-ho, etc. Ens interessa sobretot perquè partim de la idea de com és el nostre país i com són les nostres empreses, de generar petits exemples, si li volem dir així, perquè la gent pugui començar per una banda i anar aportant amb la seva, o sigui, amb la seva adhesió en aquest carro i després amb tot allò que els hi vingui de més, perquè quan comences una vegada jo crec que després sí que ja et van sorgint més coses que pots aplicar i realment donar-hi una empenta que de l'altra manera només és formal, com la societat que tenim. Nosaltres hem fet un gran avenç formal i sort que el tenim, només faltaria, les lleis són molt importants, però la realitat va molt més enrere. Llavors, des d'aquesta perspectiva, és que nosaltres, mira, fins al punt que li havíem donat, no teníem ni un capítol de com fer un pla d'igualtat, i el vam incloure a posteriori, perquè vam dir, Pilar, perquè vam dir, home, sí, de fet ens ho van fer notar, de dir, escolta, nosaltres només volíem l'avaluació de les mesures i si transformàvem o no, estàvem nosaltres encebades amb això. Per què? Perquè ja donàvem per fet això, ja hi ha un munt de literatura, pots accedir a un munt de portals que més t'expliquen com fer-ho tot i sobretot hi haurà molt empresa petita que no farà un pla. Perquè no només perquè no tinguin obligació, perquè ja està bé, si no volen fer això, que comencin amb una petita diferència. Mira, això que deies d'una empresa petita. Bueno, m'enrotllaré massa, potser? No, de moment no pateixi, Cristina, que si cal ja posarem no hi ha problema. Mira, nosaltres quan fèiem la reforma horària vam tenir el cas d'un taller, clar, ens trobàvem, nosaltres anàvem a explicar, no? Jo explicava des del punt de vista del gènere, altres des d'altres perspectives. Però clar, el gènere. I llavors, doncs, ho vam fer a Girona i fèiem conscienciació, tot d'empresaris i empresàries, i va venir un senyor, que a més era el representant d'automoció, i aquest senyor tenia un taller. I es va creure el que explicàvem, no només jo, jo no tinc gaire capacitat de convenciment, altra gent, doncs el que explicàvem de reduir els horaris, i ho va fer. I va venir tot enfadat, fèiem una d'això cada mes. I va venir el següent mes més enfadat que tot. I que ara no havíem començat, no havia dit ni bon dia, em diu, jo vull dir una cosa. Dic, molt bé. I diu, jo m'ho vaig creure i vaig tancar a les 7 en comptes de les 8. Diu, i la meitat de la clientela se m'ha anat al taller del costat. Clar, fent-ho sol t'arrisques, però fix. I jo vaig dir, ai senyor, aquest bon home que el teníem convençut, ara tot això no només ens tira enrere amb ell, sinó a tots els altres que ja ni tan sols s'hi havien posat. I vam dir, bueno, anem a analitzar què ha passat. És veritat, la gent segueix plegant tard i llavors hi va haver-hi gent que li va anar molt malament. De vegades és un acte automàtic, que és com de dir, ara aquest per què em canvia l'hora? Potser li haguessin tornat, però la qüestió és que de moment havia perdut clientela. Però un dia, quan vam començar a explicar i va començar a explicar, resulta que havia tingut una gran millora. I és que l'administrativa era una dona i ella va demanar no només plegar a les 7, sinó plegar a les 5, però les 2 hores del migdia les treballava. I com que van començar, la seva política va ser flexibilitzarem i canviarem horaris, no només compactarem, i resulta que això els va fer ser molt més productius. Per què? Primer perquè estava 2 hores treballant quan el taller estava tancat, de manera que ningú l'interrompia. I a més el telèfon el deixaven sense que poguessin trucar, no era hora, encara seguia sent hora no laboral, i ella podia avançar tot el que deixés, però sobretot ella només portava, perquè això passa molt en les empreses petites, no només portava la facturació, sinó tots els recanvis, tot el tema de recanvis, de demanda, de comanda, no sé què, no sé quant. Bueno, això no ho va tornar a canviar mai més. Això no ho va tornar a canviar mai més. I després va flexibilitzar un dia amb un treballador, un altre dia amb un altre. És a dir, va acabar sent tancant a les 8 perquè ell no... La resta, diríem, era com lluitar per ell contra l'entorn, però ja li va quedar a l'embrió aquest de trencar amb el posicionament tradicional de que l'horari ha de ser un i no pots, i és intocable aquell horari. Hi ha maneres que fan, no només era un benefici per la seva treballadora i en els seus treballadors, els que podien un dia o plegar més d'hora, sinó per l'empresa.
O sigui, no se'ls hi atreçava, no havia de fer hores extres després perquè quan tocava l'IVA resulta que no hi havia res preparat. I llavors, tot això és un gran aprenentatge, que a més té molta més força si ho explica aquest senyor que si ho explico jo, perquè jo no deixo de ser de la universitat, però si t'ho explica un altre empresari, saps, en els altres que hi havien allà, en un altre empresari te'l creus en el sentit de dir, bueno, aquest compta la caixa a final de mes, entesos? Correcte. Vull dir que acabem fent molta feina de manera petita, ja ho sé, que clar, el que queda és que soc optimista. Jo l'edat que tinc he de ser optimista, perquè si no ja em direu què faig, però vull dir que queda molt per fer, queda pràcticament tant com quan vaig començar. Però un dia hem posat molt bé el marc, intentem fer el canvi de mentalitat. La revolució la tenim aquí. I sobre el canvi de mentalitat, jo també els hi volia fer una pregunta a les quatre, cada una des del seu àmbit. La realitat de les empreses canviarà quan canviï la societat o la societat canviarà quan la realitat canviï les empreses? És a dir, qui es tira d'aquí, pensen? A veure, contesto jo una miqueta, no ho sé. Jo penso que l'empresa és, no sé, ho assimilo com una escola. A l'empresa estem fent bones pràctiques, estem donant uns valors, unes maneres de fer, i allò el que ha de valdre és que allò es porti a casa, i a casa ho has de fer. Si així, miques en miques, és anar picant pedra, clar que la societat és molt més que nosaltres som una part de la societat. Si en miques fem aquesta feina i tots ho fem, guanyem nosaltres. Si no ho fem, guanya la societat perquè som molt més. Però si fem aquesta feina de les empreses, aquestes bones pràctiques i aquestes bones accions i pic, jo penso que es pot fer molta feina. Però això sí, s'ha de ser constant. La meva manera de veure és molt difícil, Bueno, jo aquí... O som molt optimista. No, aquí som molt optimistes en general, ja està bé, però bueno. Jo crec, a veure, la realitat, quant de temps passem a l'empresa? O sigui, estem més hores a l'empresa que fora. Tot el que puguem treballar a l'empresa... Exacte. Trobarem fora. Sí, senyor. Llavors, amb aquestes noves lleis que estem ficant, plans d'igualtat a l'empresa, accions que s'han de fer a l'empresa, dintre d'aquestes accions, unes de les més importants que sempre fiquem són sensibilitzar la plantilla, o sigui, aquest missatge te l'endús, tu el portes a casa, li transmets a la teva família, transmets als teus amics. Són temes de debat també al bar, als llocs de troballa d'on sigui. O sigui, jo crec que la feina es pot fer molta feina per canviar la societat, perquè realment és on més temps passem de la nostra vida treballant. Llavors, si fem aquesta feina de veritat, creient en el que estem fent, o sigui, hi ha moltes empreses que no creuen, hi ha moltes que sí, però hi ha moltes que no, que només és un tràmit perquè la llei ens obliga, hem de fer un paper, hem de signar, registrar i després no farem cap seguiment. Com la societat mateixa, no? Exacte. Però bueno, en les que sí que podem incidir i realment s'ho creuen i a més tenim, jo incideixo molt en el meu llibre, tenim un comitè d'empresa que realment s'ho creu també i que està al darrere i que fa un seguiment i que ja et dic, van a complir totes les accions i fan molta pedagogia i fan moltes jornades de sensibilització i realment la gent, la plantilla veu que les coses es poden canviar i tant, jo crec que la feina dintre de l'empresa pot canviar molt la societat, ho tinc molt clar. Sí, jo no veig l'empresa més enllà d'un conjunt de persones i vull dir que al final això dels vasos comunicants m'ho crec molt, vull dir que al final tot dependrà de com ensenyem a fer empresa també, no? I crec que aquí és molt important observar que estem en un moment, jo crec que clau en el canvi de determinades mentalitats, no? Estem ja sentint cada vegada també més uns conceptes de capitalisme diferents, no? Estem parlant de capitalisme inclusiu, conscient, que a vegades són noms molt marketingians, no? Però si ens creiem realment, no? Els ODS, si ens creiem que hem d'orientar l'empresa no només un benefici econòmic, sinó l'empresa un benefici social i aquesta interrelació que té socialment, que crec que és una cosa que els joves estan incorporant ja de manera molt més natural que les generacions que són més grans, crec que això pot comportar un canvi de mentalitat general, no? De manera de funcionar, no? Crec que també el teletreball, si el plantegem bé, perquè
ja sabem que el que ens ha portat el teletreball a vegades ens han jugat més en contra que a favor de determinades coses, però un cop ens hem tret la por que si no estàs calentant la cadira no treballes, si ara ja hi ha gent que ha demostrat i s'ha demostrat a si mateixa que pot fer projectes de forma remota en molts casos, estem ara experimentant amb noves possibilitats que ens poden obrir una manera diferent de fer les coses. Jo crec que hi ha d'haver transformació provocada i per això tenim lleis que han de ser efectives, que han de tenir sancions, que han de tenir un seguiment i que hem de controlar que provoquen el canvi que desitgem. Hem de mesurar molt perquè hem de portar i estem parlant d'igualtat, estem parlant de perspectiva de gènere, hem de conduir les dones de les noves generacions a aquells llocs on no estan. Vull dir, quan mirem per sectors d'activitat on estem situades les dones és que estem sempre en el sector serveis i estem acumulades en allà, no estem en altres tasques. Hem d'invertir aquestes curves per començar a generar aquest canvi i això anirà tenyint el canvi. Jo crec que l'efecte és bidireccional, sempre i ho ha de ser. Jo crec que és important això que has comentat, de trencar la visió que tenim de les dones sempre que van al sector serveis. Hi ha una feina molt important que hem de fer d'anar a les escoles i dir que el sector industrial té millors convenis, té millors condicions laborals i potser això ja també faria canviar, fer aquest canvi de mentalitat, que moltes vegades, i no sé qui ho ha comentat abans, que ens pensem que el treball de la fàbrica és brut i és mentida. I ja et dic, i a nivell de condicions són molt millors, tens uns horaris molt millors, tens uns salaris molt millors. També és una forma de trencar amb aquesta mentalitat de jo si sóc dona vaig a una tenda, vaig a treballar de dependenta o vaig a... No, és que és molt més ampli el mercat laboral, no? Jo crec que aquest tema és important. Relacionat amb això que dieu, quan tu fas enquestes, no només aquí, a tota Europa, i demanes què és el més important a la teva feina, és el sou, no ens estem de tonteries, és normal perquè treballem perquè ens hem de mantenir. El sou vol dir un sou bo, m'enteneu? No només tenir sou. Però la segona cosa és l'horari. La segona cosa és l'horari. I volem temps per nosaltres. Això que tu estàs dient ara és fonamental. La gent no sap, per exemple, la majoria de dones que són qui més problema amb l'horari després acaben patint perquè la reconciliació recau sobre nosaltres encara, que no hi ha manera que això es mogui, no hi ha manera, jo ja no sé com fer-ho amb els homes, és que no sé ja com dir-ho, entesos? I llavors hi ha com un contrasentit cap a on van les seves vocacions, quin tipus de feines busquen quan són amb les que les generaran més problema. Llavors tenim des de moltes renúncies a la feina, mitges jornades o fins i tot canvis de feines a pitjors de dones, mai d'homes, per poder conciliar quan tenen criatures, vull dir, no conciliar en general, sinó quan tenen criatures. És a dir, tot això no ho estem explicant bé. Tot això s'ha d'explicar i s'ha d'explicar a nois i a noies, però especialment a les noies, però bueno, que anant a l'escola, que és mixta, ja ho expliques a tothom, però s'ha de fer en perspectiva de gènere també, perquè s'entengui el missatge, quin és el sentit. L'altra cosa, un dels problemes, ara estic parlant problemes que tenen treballadors i treballadores. Les empreses, però, tenen grans problemes amb la fidelització dels treballadors i treballadores. És un dels grans reptes entre mans. Resulta que això canvia moltíssim o s'ha mostrat que hi ha una gran millora amb la reducció d'aquests canvis d'empresa o d'aquests abandonaments, si li volem dir així, doncs si tu arregles l'horari, si tu tens en compte com un element més de les condicions laborals amb quin horari treballem. I això és especialment important per les noves generacions, pels joves, això que dèieu. Hi ha un canvi de mentalitat, entesos? És veritat que si les coses van molt mal dades, com que treballar has de treballar, és a dir, si no et mantenen els pares, al final has d'acceptar. A mi em fa molta gràcia la gent que diu no, jo no treballaria per això, fins que passis gana. Llavors no tens més remei que treballar. Ningú treballa per poc sou, per gust. És que al final és un problema de si t'has de mantenir o no. Però si deixem això de banda, hi ha una nova concepció, hi ha un nou sistema de valors, diríem, de base, que ho trobem en molts nois i noies. Això és curiós, més nois que noies, i per tant no deixem de vista mai el gènere, que no estan disposats a treballar una jornada sencera, que només volen treballar mitja jornada. Això es dona molt, per exemple, al sector informàtic, d'acord?
que són gent que consideren que ja amb el que tenen ja viuran prou. Això és un canvi de mentalitat en el que no està preparat, la indústria no està gens preparat del sector de l'empresa per tot això. Evidentment, això s'acaba en el mateix moment que tens ganes, saps què vull dir? Que no et manté ningú, que en aquest cas jo crec que necessitem fer un altre estudi. Quantes dones estan mantenint a la parella home que només treballa mitja jornada? Mira, se m'acaba d'acudir ara. Això, no, se m'acaba d'acudir, però perquè vull dir, és que em sembla que aquí hi ha una bretxa una altra vegada. Però que tenim uns canvis, el món està canviant i nosaltres seguim no només amb preceptes i valors tradicionals, patriarcals, una mica antics amb tot, perquè tenim una altra realitat. No sé, en el camp de les startups hi ha moltíssimes noies que estan començant, moltes dones, tenen moltes més dificultats. Hi ha unes dades, anava a dir horroroses, diguem-ho així, que et mostren exactament quina és la dificultat que tens per obtenir crèdits, per poder muntar una empresa, etc. I hi ha una escletxa de gènere, una barbaritat una altra vegada. Però tenim moltes startups que hi ha dones. I moltes que són mixtes, però que són, o sigui, els directors, directores són homes i dones, entesos? Ja veurem, perquè clar, amb tot aquest món cal veure què es consolida, què no es consolida. Algunes d'elles són tradicionals i diríem rònegues total i absolutes pel que fa a drets laborals, però altres també estan canviant molt què s'entén per treballador i treballadora i què significa la cultura més enllà de la responsabilitat social de l'empresa. Vull dir que aquí tenim molts canvis per endavant que no estem posant encara prou sobre la taula. A mi ara m'agradaria fer-vos una pregunta, és una mica difícil, ja els hi avanço, però ara que tenim aquesta guia de bones pràctiques, diríem, per a la indústria agroalimentària, quina penseu que hauria de ser una de les primeres coses que s'hauria de posar en marxa i que realment faria el fet diferencial? És per no començar jo, que ja he xerrat tant. A veure, jo no me'n recordo ara mateix. Jo en tinc dues, no una, no dues. La Carme s'ho pensa, la Maria ho sap. Jo crec que hi ha un punt important en visibilitzar la posada en pràctica de la guia. És a dir, una mica en la línia del que explicaves del taller. Vull dir que explicar els resultats efectius de la posada en pràctica d'unes coses que estan en un paper i semblen molt teòriques pot ser, diguem, una via d'impulsar. Com un revulsiu. Clar, perquè si no les coses ens queden en uns papers i en unes, no? Allò de, mira que mona la guia, que la tinc en el calaix, no? Però jo crec que és igual que tenir uns indicadors i seguir-los, no? I donar una mica la pauta, però jo crec que explicar, no? Com hem aconseguit transformar unes realitats, és allò de l'antes i el després, allò dels vídeos aquests, i fer una cosa molt gràfica, perquè això és el que ens porta després a voler copiar les bones iniciatives, no? Però si no les visibilitzem, és que estem perdent una oportunitat. I en aquest sentit, això que deies, de nosaltres, crec que una de les últimes xifres que calculàvem és que falten 8.000 instal·ladors en un conveni a Catalunya, en un conveni que té, em sembla, un sou mig de 22.000 euros o 24. Vull dir que anem a buscar noies a explicar-los-hi. En tot aquest punt ens falta, jo crec, una iniciativa de sortir cap enfora, de fer una crida en clau de aquí hi ha una oportunitat, aquí estem fent les coses diferent, o aquí podem començar a omplir aquests buits. Però jo crec que visibilitat, i no és només en aquesta setmana, sinó al llarg de l'any, i demostrant l'efecte econòmic positiu que té tota aquesta cosa. Aquest relat crec que és el que pot convèncer, no? Jo ara estava pensant, quan hem parlat de la guia, potser el que, en el cas nostre, que vaig repassar, i moltes de les bones pràctiques les portem a terme, poder el que fallem nosaltres és comunicar-ho, fer-ho extensiu, fer-ho més visible, perquè de vegades la gent té aquesta sensació, és veritat, fem moltes coses i ho tenim allà en paper, sabem que ho tenim bé, ja està fet. No, ho has de fer-ho més visible. I això poder, en el cas nostre, empaquem, sí. Soc conscient. Jo a la mateixa línia, o sigui, el tema de la publicitat, del que fem, publicitar-ho tot, com a exemple, ens ho trobem molt amb el tema dels protocols d'assetjament. Hi ha empreses que tenen uns protocols d'assetjament meravellosos i estan al calaix. Cap treballador o treballadora sap com l'ha d'activar, si assisteix, què ha de fer, on ha de trucar.
doncs amb això el mateix, pot ser una guia, ja et dic, l'he mirat i la veritat és que té moltes accions que són molt bones de cara a aplicar-les, que després si es fa un seguiment real doncs poden donar molt de fruit, però si no ho publicitem es quedarà al calaix, igual que moltes coses que fem i molt ben fetes, i no arribarà realment a la pràctica el que busca l'objectiu d'aquesta guia. Una cosa que va molt bé ara que m'ha recordat dels protocols d'assetjament, que quan comença un treballador o una persona i tu li estàs explicant tot el protocol, no n'hi ha prou només de que rebi la informació, ja se la llegirà, ja sap el protocol. No, has de tenir aquella entrevista de tu a tu perquè et agafi aquella confiança que si mai té algun problema t'ho vingui a dir. Això és el principal, que tingui la seva confiança i que confia en tu. Que t'ho vingui a dir quan li passi alguna cosa. Si no, per més guies que facis i per més informació que li donguis, no s'ho llegeix. És que no s'ho llegeix. És fer la formació, però la formació d'aquesta de cara a cara, fer una petita trobada i veure-li, explicar-li i que confiï en tu, que si té algun problema tu li podràs resoldre, això és bàsic. Cristina, acabarem amb vostè. Doncs mira, jo us diria una cosa, subscric tot això que heu dit, sense això és imprescindible, i totes les que estan de bones pràctiques, i més que les hauríem d'anar engrandint, és a dir, tot això és la llavor, n'hi hauria d'haver, el llistat hauria de ser molt més llarg i molt més gros, i hem començat dient cadascú que comenci per on vulgui, però que comenci, és a dir, amb allò que li sigui més fàcil, perquè és posar el primer peu. Quan veus que has deixat la petja i que realment allò funciona, o se te n'acudirà una que nosaltres no hem posat, o podràs adaptar o copiar una altra de les que hi ha. Però independentment d'això, a mi m'agradaria dir, comenceu tocant l'horari, tothom. Treballeu amb l'horari, de debò. Això és una revolució per les empreses. Ara que la factura de la llum cada vegada és més cara, us anirà bé, ja us hagués anat bé abans, però a banda d'això és una revolució social i la necessitem i molt. Per què? Els treballadors i treballadores no podem fer una bona feina si no estem descansats, ho enteneu? Si no tenim temps de vida, temps de benestar. I això no vol dir treballar menys hores, vol dir una bona organització horària. Ho dic perquè no és que sigui un deure, no és que sigui una manca de les empreses, és de la nostra societat, és una manca general de la nostra societat. I abans ho heu dit molt bé, les empreses són com és la societat, però alhora poden fer que la societat canviï. I és veritat, són una eina de transformació també. Jo crec que aquest és un element fonamental. I el segon, ara ja no sóc amable ni positiva ni res, carai, que acabem amb la bretxa salarial, que ja està bé, que estem al segle XXI, que és que fa vergonya. A veure, és que dius, però a veure, que no sabem comptar, si només fem que fer matemàtiques a l'escola. És tan senzill i tan difícil, perquè això sí que no és que no ho volem fer, com revisar quin tipus de feina hi ha i després, independentment de qui la faci, que hi hagi el mateix sou. Això ja no és que ja és una qüestió, és que al final m'encomanaré a la justícia divina, perquè aquesta societat no hi ha manera que vulgui entendre això. I és perquè no es vol entendre. A veure, no em vingueu amb històries. A veure, la Comunitat Europea no s'ha sortit d'això, i mira que fa anys que demana que hi hagi una revisió de les categories laborals. No em poso ni amb això, no arribo ni aquí. Ens vam posar tot, bueno, jo no, però i uns alegrois, tots els mitjans de comunicació, perquè la bretxa havia disminuït 4 punts, no? En 4 anys deien, i dic, però tindran barra, i a sobre ho celebrem. És que ens acostumem a les males xifres. Jo crec que la campanya d'aquest any del govern diu, a veure, què hem normalitzat? Va sobre això, la del 8 de març. Què considerem normal? Doncs considerem normal coses que ja no toquen. Horaris, us ho dic de debò, A veure, no us diré que no sigui jo de la reforma... Bueno, ara ja no sé de què soc, perquè em sembla que ja no som de la reforma horària, em sembla que ja no existeix. Però vull dir, el fonament sí que encara hi és. Necessitem fer aquest canvi horari, és importantíssim. Però segon, a veure, el sou. Fixeu-vos que us he dit que totes les enquestes són les dues grans preocupacions. Són els dos grans elements que fan estar o satisfet o no satisfet amb la teva feina o canviar de feina. Crec que val la pena que hi posem una mica d'atenció.
Doncs amb les paraules de Cristina Sánchez Miret acabarem aquesta taula rodona. Els agraïm moltíssim a les 4, la Maria Teixidor i Jofresa, presidenta de la Comissió Dona i Empresa de PIMEC, també a la senyora Esther Espigares Martínez, que és vicesecretària general i responsable de polítiques d'igualtat d'UGT-FICA Catalunya, i també a la senyora Carme Ravell Mates, que és cap de l'àrea de persones d'Embotits La Selva. Moltes gràcies a totes 4. Quedin-se un moment amb nosaltres perquè ara demanarem a la honorable consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, la senyora Teresa Jordà, que ens acompanyi per cloure aquest acte. Bé, molt bona tarda a totes i a tots. En primer lloc, disculpes mil, perquè no hi ha res pitjor que anar a cloure un acte o anar a inaugurar-lo i no quedar-te, i sobretot anar-lo a cloure quan no hi has assistit. Però us ben asseguro que venim de temes prou importants, com us podeu imaginar, derivats d'aquesta merda de guerra, diguéssim, amb totes les derivades, justament amb el sector agro, també energètic, però en definitiva que ens toquen a totes i a tots, i el sistema alimentari val a dir que també, sense posar alarmes extremades, però val a dir que, en fi, que venen temps difícils, també oportunitats, sense dir que aquest conflicte ens portarà oportunitats, perquè és obvi que és un conflicte horrorós, però en qualsevol cas haurem d'aprofitar també algunes oportunitats. Jo en primer lloc, permeteu-me donar les gràcies a la Casa d'Am, no sé si ens acompanya algú de la Casa d'Am ara mateix, però en qualsevol cas, gràcies, moltes gràcies per acollir-nos. Veig que no feu gaire propaganda amb les ponents, no? Era perquè no diguessin cap barbaritat. Ah, d'acord. Està molt bé. En tot cas, agrair a la Cristina, a l'Esther, a la Carme i a la Maria el fet d'acompanyar-nos, tant per fer l'explicació d'aquesta guia, com vosaltres, que ha estat una pena no pugueu escoltar, però de ben segur que en traurem o n'haureu tret conclusions, i de ben segur que el secretari o la subdirectora o el director de serveis, als quals saludo, n'han pres bona nota i m'ho faran arribar. Escolteu, jo tinc aquí diverses coses, notes, perquè sempre em fan notes, però del poc que he escoltat, deixeu-me fer 2 o 3 conclusions i sí que dius alguna cosa que em sembla interessant. Primera cosa a dir, està molt bé que presentem aquesta guia, perquè és una guia, em consta, i del que he pogut veure, fantàstica, però molt d'acord amb el que han dit les companyes, és a dir, si és una guia més, igual que, ara que no hi ha premsa, un pla nacional més de país, o un pla estratègic més de país o de govern, molt bé. Visca la pols, diguéssim. Això ja ho estem trencant en aquest departament, perquè tant amb l'agenda rural com el pla estratègic de l'alimentació de país, que és una cosa que neix des de la cogovernança, des de baix, en paritat, evidentment, perquè les coses s'han de parir en paritat si és que volem que funcionin, i donem sentit. Aquesta guia igual, perquè també és evident que el que hauríem de ser capaços de fer és analitzar-la i amb què hem millorat, amb què no, potser canviar alguna estratègia perquè no hem avançat. Suposo que això, evidentment, ho heu explicat i ho compartiu. Crec que seria un exercici extremadament interessant de fer. El tema de la bretxa salarial és un drama absolut i total, i és molt fort que l'any 2022 l'estiguem discutint. És horrorós, Alguna de les dades, em sembla que tinc alguna dada aquí, el 37,4% de les dones disposa de contracte a jornada completa, mentre que aquest percentatge és el 81% per als homes. Aquest tema no va tant de bretxa, però va de condicions laborals. És obvi que això també és una autèntica bestiesa que ningú entén. I la bretxa salarial entre homes i dones a la indústria agroalimentària, que és el tema que ens ocupa avui, és del 23,19%. Jo no puc afegir res més del que segur que han afegit les companyes, però això és una autèntica bestiesa i jo no sé fins a quin punt i com hem de dir prou. Això es soluciona legislant i donant algun cop de punt damunt la taula, perquè encara que cada dia sigui avui tema, que val a dir també que estic molt contenta que la guia de bones pràctiques per la igualtat de gènere a la indústria agroalimentària la presentem avui, però la podíem haver presentat qualsevol dia. De fet, ens hauríem d'acostumar que al voltant del 8 tema no parem totes boges anant a 3 milions d'actes.
sinó que el repartim la resta dels 364 dies de l'any, que són molts dies, i us asseguro que no ens falta feina. Llavors, això ja ho transmetré al govern també, perquè és una bogeria. No, i amb tota la bona intenció del món, i segurament tenim més... És un tema mediàtic segurament més interessant, el que vulgueu, però no va d'això, va de normalitat. Aleshores, si parlem de normalitat, doncs hem de poder parlar d'això en qualsevol auditori i hauria de tenir el mateix interès o més que fer-ho el 10 de març. Vagi això també per endavant. 3 o 4 reflexions i amb això acabo. És evident que es deu haver avançat. De fet, ara he conjugat el verb molt malament. És evident que s'ha avançat en temes d'igualtat, i molt. I aquí ens en podríem parlar, segur que ho heu fet també, i a la Cristina en particular l'he sentit moltes vegades. Clar que hem avançat. És evident que tampoc hem avançat suficient, però i no hem avançat suficient perquè la realitat que és molt persistent i és extremadament tossuda, així ens ho demostra. No hi ha evidències de desigualtats encara avui, de desavantatges per les dones, i per això justament es fa evident que cal reforçar, que cal motivar, que cal posar-hi recursos, que cal el que faci falta per reforçar polítiques de dones en aquest sentit. La desigualtat, al meu entendre, i estic convençuda que no m'equivoco, és un element evidentment estructural a la nostra societat, i el sector de l'agroindústria no se n'escapa. Però aquí el que hem de demanar és bàsicament ocupar llocs significatius i llocs de responsabilitat. Aquesta és una altra, no aquí, arreu. I això és evident que ho diem moltes vegades, però en el sector agro jo crec que, no sé, els companys del departament ho sabem i a més ho experimentem cada dia. Quan en una taula t'asseus davant d'una problemàtica amb el sector, que és un sector que pateix, que és un sector imprescindible pel país, que és el sector de l'alimentació, que en aquests moments està patint la tormenta perfecta, etc. Davant d'aquesta situació on tot el sector, estic generalitzant, parlo del sector primari i no parlo de cap subsector concret perquè ens passa amb tots, ha d'estar més d'acord, s'ha de posar més d'acord, ha de tenir més empatia amb el propi departament perquè estem al seu costat, etc. Moltes vegades, com que aquestes taules estan formades amb un 99,9 periòdic per senyors, al final acaba prevalent la testosterona. Qui és més dur, qui fa més cara d'emprenyat, qui fa el cop de puny més fort damunt la taula, poden estar carregats de raons, però no avancem. Quan això ho discutim a l'Associació de les Dones del Món Rural o Marítim que tenim al departament, avancem sens dubte molt més. Quin és el problema? Que hem creat aquesta associació i que està molt bé, que de moment no l'hem pogut legislar en el sentit que sigui vinculant, encara que per la consellera de torn l'opinió d'aquesta associació sigui vinculant, però clar, una cosa és per la consellera i a vegades després topo amb els serveis jurídics, diguéssim. Però és que el tema és que avancem molt més. No cal arribar al conflicte, cal buscar les solucions. I això només ho podem solucionar quan aquestes dones del nostre sector ocupin els llocs de màxima responsabilitat en els consells rectors de les cooperatives, que es prenen grans decisions, a les organitzacions sindicals agràries, que es prenen decisions i que formen part de la taula agrària, que evidentment és la interlocutora, en aquest cas amb el departament, ergo amb el govern, o és igual, o la confraria de pescadors, que els de la confraria de pescadors et diuen no, consellera, perquè clar, ja em veuen a venir, em diuen no, a la Junta ja tenim una dona més. Totes són les secretàries, clar, les que foten la feina, dels números, totes, les que organitzen, per l'hora de prendre les decisions, no. Aquesta és la punyetera realitat. És a dir, que nosaltres necessitem eines, i aquesta guia és una eina brutal, però hem d'anar molt més enllà. I de veritat, i jo vull que això no ha de quedar en paraules, perquè ens trobem sovint, ens hem trobat sovint. Aleshores, no pot ser que més o menys, jo no sé si el discurs que m'han preparat, perquè ja sabeu que això ho fan i ho fan molt bé de tots els departaments, no sé si és exactament el copiar-pegar de l'any passat, no en tinc ni idea, segur que no.
perquè en aquest departament es treballa molt bé i les xifres canvien i estan actualitzades. Però a mi em dona... No, és que és com molt dramàtic i a mi em dona com una mica la sensació que podria servir. Si no entra en una xifra molt metòdica, podria servir. Llavors no va d'això i per més que avancem. I en aquest context, i amb això acabo, d'aquest conflicte bèl·lic, on les dones seran les màximes perjudicades en tots els aspectes, no hauríem de fer cap pas enrere. Perquè sempre, en nom de no sé què, s'aprofiten moltes coses perquè unes fem més passos enrere. Aleshores, hem d'estar a l'aguait. També és una oportunitat per fer passos endavant. Crec que ho hem d'aprofitar. Em sap greu com estar parlant del conflicte i veure-hi oportunitats, perquè la veritat és que estem parlant de que al final com a continent també, com a planeta, però com a continent europeu, Europa, de ben segur que retrocederem uns quants anys enrere. Veurem com ens en sortirem segur. Però en l'aspecte que avui ens ocupa, tenim l'oportunitat d'accelerar moltes coses. Perquè al final, qui en sortirà beneficiat serà la societat. Si és que les dones som els llocs, els que sigui, on es prenen decisions. No sé si el Putin fos una tia, què hauria passat? No tinc ni idea. Però en qualsevol cas, i més enllà de l'anècdota, que no és una anècdota, és evident que nosaltres sí que hi podem fer alguna cosa. És a dir, que crec que és important, molt important, que si ens centrem en la indústria, amb això acabo, en la indústria agroalimentària, no només cal que canviem la composició en temes de paritat, que també, perquè tot això ajuda, tot això suma, no? Sinó cal que siguem capaces de feminitzar en plural. Quan parlem de feminismes, doncs també parlem d'aquesta feminització molt àmplia, és a dir, que creem organitzacions de dones, en aquest sentit, i homes amb visions feministes que canviïn moltes perspectives, perquè si no, no ens en sortirem. No només perspectives, sinó també les relacions de poder, que jo insisteixo molt en això, però crec que és molt important, perquè moltes vegades les coses es teixeixen diferent, es fan diferent, es pensen diferent i s'executen diferent. I al final, ni que sigui una qüestió egoista, que ho veguin com una oportunitat també. En quin sentit ho dic? Home, doncs que sens dubte no ho podem fer pitjor. És impossible. Prenem alguna decisió que és molt possible que ho fem millor. Ànims a totes, al sector agro també molts ànims. Avui hem fet una reunió, de fet, fa poca estona la fèiem del sector energètic, perquè ja ho veieu, tots els marrons a aquesta casa. I al matí la fèiem més del sector agro. La veritat és que ha anat molt bé en quin sentit? Ha anat molt bé en el sentit que tothom està molt conjurat. És veritat que moltes vegades ha de tremolar molt tot perquè ens posem les piles. Crec que ens en sortirem sens dubte i serem capaços d'alinear totes les forces, però en qualsevol cas, com a sector femení, i tancant la guia de bones pràctiques per la igualtat de gènere en la indústria que avui ens ocupa, que repeteixo, és imprescindible pel país, estic convençudíssima que farem passos endavant, que tenim també una oportunitat grossa per fer-los, i jo emplaço que fem un acte d'aquestes característiques. Ja sé que clar, que al final necessites gairebé 12 mesos i ens tornem a posar al març de l'any vinent, però segur que trobem altres motius o qualsevol, diguéssim, política o indicació o indicatiu que ens porti la guia per fer una jornada en un altre marc del calendari, per entendre, és a dir, que no sigui al voltant del 8 de març, que puguem posar això de manifest, que ho fem sempre, que ho fem més, i en tot cas que avancem, perquè si ens en sortim nosaltres se'n sortirà millor la societat, i al final això va de que la societat sigui una mica més feliç. Si ho som nosaltres, que som el 52%, sens dubte, la societat també. Moltes gràcies i bona tarda. Gràcies, consellera. I fins aquí la presentació de la guia de bones pràctiques per a la igualtat de gènere a la indústria agroalimentària. Esperem que hagin pres bona nota de quin és el camí i que aquest 8 de març ens acosti cada vegada més el moment en què ja no calgui reivindicar res, perquè vulgui dir que les dones hem assolit els drets que ens pertoquen a la indústria agroalimentària i arreu. Gràcies per haver-nos acompanyat a distància i presencialment aquí a
l'antiga fàbrica d'AM, que gràcies una altra vegada més per haver-nos acollit en aquesta casa. Gràcies i fins aviat.